Catalunya ha celebrat la Setmana de l'Energia amb l'objectiu d'acostar als ciutadans el nou model energètic cap al qual avança Catalunya i que el situarà en el centre d'un sistema basat en les energies renovables. La Setmana de l'Energia ha coincidit amb la Setmana Europea de l'Energia Sostenible, que té com a eslògan el lema «Tu tens l'energia, tu tens el poder». D'aquí el títol de l'exposició que ha acollit la Biblioteca Mar de Vilalba de Cardedeu al llarg de tota la setmana. Tu tens la paraula ha aglutinat diferents infografies amb l'objectiu de conscienciar la població sobre el consum responsable d'energia. Però tenim una població prou conscienciada? És un poble conscienciat en el mateix moment que tenim dades que, per exemple, sobte respecte a altres pobles de la comarca, som dels pobles que més tenim contractada energia verda, en aquest cas, per exemple, amb plataformes com Som Energia, cooperatives d'energia verda, energia que ve de renovables. Sí que hi ha certa consciència, però això no treu que pugui ser fins i tot minoritari encara ara, no? Vull dir que fa falta prendre consciència des de les escoles fins a la vida quotidiana de tothom. L'exposició forma part de les diferents accions que s'han dut a terme des de l'Ajuntament de Cardedeu en matèria d'energia, com els tallers realitzats durant la Fira de Sant Isidre o el punt d'informació de consum que es va dur a terme a la mateixa biblioteca. Tot amb l'objectiu de fer arribar als ciutadans petits consells que ajuden a millorar el consum energètic i que, per extensió, ajuden també amb l'estalvi econòmic.